Anem ara a calcular les reaccions en aquesta viga on hi ha una càrrega distribuïda o uniformement repartida. Tenim una càrrega de 500 kN metro, per tant, això seria equivalent a una càrrega de 500 per la distància, 500 per 3, 1.500 kN. Anem a veure les reaccions en el suport. Tenim en el suport A i suport B la reacció d'A i la reacció de B. Així doncs, tenim sumatori de forces és igual a 0, les forces que vagin cap a dalt positiu i les que vagin cap a dalt negatiu, RA menys els 1.500 kN més RB igual a 0. Aïllant d'aquí tenim que la reacció d'A més la reacció de B és igual a 1.500 kN. Anem a calcular el moment A. El sentit de la càrrega serà en sentit horari i el moment AB va en sentit horari. Per tant, tindrem un moment que és negatiu, a la càrrega, i en el suport B tindrem un moment que és positiu. Anem a calcular sumatori de moment respecte a A igual a 0. Hem de tenir en compte ara que la distància entre el suport A i la càrrega serà la meitat de la distància de la càrrega, és a dir, 1,5. Així doncs, tenim menys 1.500, que és la càrrega per la distància 1,5, més la reacció de B, que és la força, per la distància 5 metres. Aïllant d'aquí RB, tenim que són 450 kN. Anem a calcular el sumatori del moment respecte a B igual a 0. Tenim que el moment respecte a B, la càrrega anirà en sentit antihorari. En canvi, respecte a A, va en sentit horari. Per tant, tindrem un moment positiu a la càrrega i un moment negatiu a la reacció A. I així tenim 1.500 per la distància 3,5, que és la distància des del punt central de la càrrega fins a la reacció de B, menys la reacció A per 5 igual a 0. Aïllant aquí R sub A, tenim que ens dona 1.050 kN. Anem a comprovar que això és correcte i tenim que RA més RB és igual a 1.050 més 450, que són els